a l'Alt Empordà, algunes cases amaguen secrets. Hi ha fragments que un dia van formar part de la portada més extraordinària i inusual del romànic català, la portada del monestir de Sant Pere de Rodes. Les obsessions fan als artistes, o això diuen. Potser per aquesta raó, aquesta gran obra del romànic està més a prop de l'art de l'antiga Grècia o l'Imperi Romà que de l'edat mitjana. Com s'ho va fer el gran mestre de Cabestany per emular els millors artistes de l'art grecoromà? La portada de Sant Pere de Rodes era única en l'àmbit català perquè era una portada, la majoria en marbre. A més, tenia unes dimensions molt grans. Estem parlant d'una portada d'una amplada de més de 6 metres per quasi 8-10. Sobre una muntanya mirant al mar. Aquesta situació és única i li dona al monestir un misteri i un caire mític que tenen pocs llocs. El monestir està lligat a una llegenda molt potent, que és la llegenda de l'arribada a través d'una barca des de Roma de les relíquies de Sant Pere, concretament el cos i el braç. I ells deien que conservaven aquestes relíquies. Peces de marbre que es deuen conservar. Que es conserven in situ. I aquestes es deurien conservar perquè això va quedar soterrat, suposo. Sí, devia quedar sota runa i quan es va excavar... S'han conservat molt bé, els detalls de la decoració. A mi em va arribar, a través del Museu del Mnac, l'encàrrec de, precisament, caracteritzar algunes peces de marbre que formen part de tota la part frontal de la portalada de Sant Pere de Rodes. Amb una primera hipòtesi que hi havia de partida, que era si aquests marbres provenien, la seva procedència, eren d'unes pedreres molt pròximes, precisament a la zona de Sant Pere de Rodes, que es troba ubicada al massís del Cap de Creus, que s'anomena el Mas de la Birba. Allà hi ha unes pedreres de marbres que s'explotaven antigament i hi havia una primera hipòtesi de treball per part del museu que aquesta podia ser la procedència. La destrucció del monestir és motivat per una sèrie de raons. La primera és que els monjos decideixen abandonar el monestir. Això ho fan a finals del segle XVIII. I els monjos, quan se'n van, decideixen aprofitar o vendre tota la fusta. Sabem que es comença a vegades a destruir, com venjança antifeudal per part del poble, al monestir, però que també comença una mica una avidesa per tindre peces del monestir. Nosaltres sabem que al 1832 es munta una bastida per desmuntar la portada, o desmuntar part dels relleus de la portada. I després sabem que ja en tota aquesta zona del Port de la Selva de Mar, Llançà, tenim en moltes cases elements reaprofitats. També sabem que part d'aquestes peces van passar a algunes cases com col·lecció privada. Són aquests dos fragments. Aquesta també forma part del mateix conjunt. Aquesta també ho és. El mestre de Cabestany buscava el millor marbre possible per a la portada. La gran pregunta és d'on el treia. Se sap que algunes de les peces són de marbres antics reutilitzats i d'altres semblen extretes de pedreres locals. Precisament hi ha una pedrera a prop del monestir d'on es pot extreure marbre, el Mas de la Birba. Els geòlegs en volen agafar mostres per comparar amb les del marbre de la portada. És un marbre de gra fi molt d'alta qualitat.
És bastant blanc, té algunes batetes grises. Aquí, quan mires aquesta d'aquí, es veuen, no? Potser aquestes franges una mica més grises. Sí, sí. No? És com una laminació grisenca, no? Jo això ho he vist en algunes altres peces. Les nostres observacions són simplement amb ull nu, ens podem valdre d'una lupa, no? amb força augment. No? El que hem anat a identificar doncs és que certament aquestes roques estan composades per calcita. En el cas de les mostres de pols, doncs, ens serviran per a determinar la composició química d'aquests materials, que ja sabem que són bàsicament carbonat de calci, però el que ens interessa justament són aquells elements químics que es troben en petites proporcions i que poden ser diagnòstics de la procedència de determinats marbres. Quina extracció més neta. El MNAC conserva peces de la portada provinents d'una col·lecció privada que també s'analitzaran en busca dels orígens del marbre. Es saben ben poques coses del misteriós mestre de Cabestany. No es coneix el seu nom ni el seu origen, però es creu que probablement es va formar a la Toscana, on es va enamorar de l'art romà. La majoria de les seves obres es troben a l'Occitània, Rosselló i l'Empordà. La peça més coneguda de la portada, que és la joia de Sant Pere de Rodes, és aquest relleu que teniu aquí al Museu Marès, que és l'aparició de Crist als deixebles. El mestre de Cabestany, quan va fer aquesta peça, va anar a buscar un marbre antic, un tros de sarcòfag, li va donar la volta i va començar a treballar en l'altra part. En el cas d'aquest relleu, la cosa que més sorprèn és que ell està treballant el marbre imitant com es treballava a l'època tardoromana. Fa servir aquesta mena de trepant que s'allera les pupil·les, als extrems dels llavis, tot el drapellat, i tot això per crear un claroscur per fer-la com més potent, més vívida. El marbre representa prestigi, el marbre representa l'antiga Roma. El marbre, a més, té una estètica extraordinària, perquè el marbre és translúcid i, a més, brilla. En principi no haurien de tenir problemes, no, amb les indicacions que tenim, però la vista sembla que està força bé, també. Aquesta part és la més maca perquè és la que podem tenir vistes cap a la costa. Aquestes capes més gris, més fosquetes, no? Entre elles, i ens van indicant clarament tot aquest plegament que es va veient tant en aquest front d'aquí, aquest costat d'aquí, com a l'altra banda de la pedrera. I ara, clar, l'únic que ens quedarà és mirar la mostra de prop, a veure realment quina és aquesta mida de gra que presenta la calcita, no? En la zona de Mas de la Birba, que és un aflorament geològic, el volum de mostres que podrem extreure serà molt més gran. Obtenir mostres de mà, grosses, de les quals les tallarem per fer làmines primes i aplicar les tècniques de caracterització. També extraurem pols dels marbres de Mas de la Birba per a fer-ne l'anàlisi geoquímica. Allò que necessitem per tenir en la nostra cartera de possibles marbres també el de Mas de la Birba, ja que en aquest context de la portalada de Sant Pere de Rodes, doncs,
és rellevant aquest jaciment perquè és el més proper geogràficament. Això també, Lluís, tot això? Sí, sí. Això no ho controlen. Bueno, ja t'ho ensenyaré algun dia. Els marbres al camp tenien una particularitat, si recordeu les imatges del Mas de la Birba, que eren uns marbres que presentaven alternances de diferents colors, grisos, més clars, més blancs, etc. I això hem pogut determinar, amb la nostra observació al microscopi, que és, o està relacionat, almenys, amb un efecte textural d'aquestes roques. En aquest nivell d'aquí central, els cristalls de calcita tenen una mida inferior als cristalls de calcita que estan en aquest nivell inferior i superior de la imatge. Aquest bandat amb diferències de mida de gra a l'escultor no li aniria bé. Té un comportament mecànic també diferent i llavors doncs, es pot trobar amb problemes, sobretot si està esculpint coses amb detall, no? Si, per exemple, fa una escultura d'un personatge petit, amb mans, amb dits, que són molt finets, doncs es pot trobar, sobretot en la part en què la roca té cristalls grossos, que se li trenqui de forma brusca, sense buscar-ho. Doncs tot ens està portant a que no és el millor marbre per treballar-lo i, a més, també hem pogut fer làmina prima de 3 peces escultòriques i al mirar-les pel microscopi tenen una textura completament diferent que no encaixa gens amb els marbres de Mas de la Birba. La tècnica estrella és mirar la signatura isotòpica, és a dir, veure les relacions entre isòtops. Si el marbre no és d'una pedrera local, d'on pot ser? Als geòlegs els queda analitzar el pes dels àtoms de carboni i oxigen de les mostres de marbre. Cada pedrera de marbre del món té una particular recepta d'àtoms més pesats i més lleugers en diferents proporcions, el que anomenem isòtops. Aquesta màquina és tan precisa que pesa els àtoms un per un. Separa els isòtops més pesats dels més lleugers i compta quants n'hi ha de cada un per veure les proporcions. Com els geòlegs coneixen les receptes d'isòtops de les pedreres més famoses del món, poden comprovar si el marbre que analitzen coincideix amb alguna d'elles. Els isòtops són clars, doncs queden tots els puntets molt acumulats en un mateix lloc, pràcticament tot solapant-se, excepte un, com deia la Gemma, que ens queda una mica més separat, però tots ells sempre dintre de l'envolvent corresponent a Carrara, és a dir, el marbre aquest itàlic, que també explotaven els romans. I això encaixa amb que és material reaprofitat. No va ser el mestre de Cabestany qui va transportar aquest material de tan lluny, sinó que ho van fer els romans molts segles abans. És marbre d'alta qualitat, sobretot el marbre Carrara. És de gra finet, és molt homogeni, per tant, fantàstic. Som a Empúries i l'origen d'Empúries és una ciutat grega. Durant les guerres púniques, els romans van entrar a la península Ibèrica per aquí, no? Per Hispània, o sigui, per aquesta zona. I això va ser el 218 abans de Crist. I això comença la colonització d'Espanya o d'Hispània per part dels romans. Sant Predores està allà, o sigui, és una muntanya que es veu des d'aquí. Els marbres que va utilitzar el mestre de Cabestany són marbres de Carrara, però no són marbres estrets contemporàniament a la construcció de la portada, sinó que és un material reaprofitat. Si tenim marbre que ve de Carrara i marbre que ve del Proconès, que és una illa que està al costat de l'actual ciutat d'Istanbul, l'antiga Constantinoble, què podem pensar? Segurament el lloc on ell podia trobar restes antigues, escultures, sarcòfags, tombes, com possiblement ell va fer servir a Rodes, va ser l'antiga ciutat d'Empúries.
fet que el marbre sigui de Carrara, diguem que és una confirmació d'una sospita que s'havia expressat moltes vegades, però que mai s'havia fet una analítica científica de laboratori per comprovar-ho. La història de l'art està molt acostumada a pensar només a través de l'ull nu, i a través de tota una sèrie de fórmules. Però ara, amb la ciència, nosaltres tenim la possibilitat de comprovar les coses. De les pedreres de Carrara i Proconès fins a la Catalunya romana, de sarcòfags i edificis a una portada d'un monestir romànic de l'edat mitjana i, finalment, a les façanes de les cases de pobles de l'Alt Empordà i el Menac. La ciència ha confirmat el llarg viatge d'aquestes peces de marbre. Quin serà el seu pròxim destí?